Avui hem aprovat inicialment les ordenances fiscals per l'Ajuntament de Viladecans per l'any 2014. Són unes ordenances que fan un foment de l'activitat econòmica a la ciutat, bonificant eh, a les empreses per la contractació amb contractes de qualitat per gent de Viladecans. És unes ordenances també que bonifiquen ta les taxes comercials i són unes ordenances que contenen la pressió fiscal amb la congelació de la majoria dels impostos i una petita pujada de l'IBI. Nosotros hoy hemos propuesto pues eh, varias mejoras en el, en el barrio de Marratés para nosotros es lo más importante eso ha sido escuchar a los vecinos la problemática que tienen que con los con la movilidad eh, que les llegue el autobús que esté señalizada en las calles que les arreglen las calles Y, y, que, y que, y que ese barrio verdaderamente se, mejor, se mejore. Esa ha sido nuestra principal eh, propuesta de, en, este, en este pleno, que bueno que el equipo de gobierno se ha comprometido a efectuarlas. Hem votat contra els impostos locals perquè trobem inadmissible que la contribució urbana pugi un 1,5%. En un any en què les pensions no pujaran tant com això, en què hi ha molta gent que no té feina, entenem que no és d'esquerres pujar la contribució, perquè en una ciutat com la nostra, en un país com el nostre, que molta població, la majoria de població és propietària, això perjudica per igual a rics i a pobres i no és una mesura adequada pujar un 1,5% ser la contribució urbana. Avui hem aprovat les noves ordenances, que és com quan es puja a la quota de la comunitat de propietaris. Hem pujat un 1,5% a l'IBI, però jo avui voldria destacar, sobretot, el dia de les dones, perquè un grup de dones, amb aquesta insígnia, hem vingut tots de blanc, perquè han entregat al diputat del PP un escrit Protestan y reclaman que nos modifique la ley del Abortamento que penaliza sobre todo a las donas. el Grupo Municipal de Plataforma de Cataluña nos gustaría destacar pues, la negativa que le hemos dado al equipo de gobierno respecto a, a la propuesta de saneamiento de las empresas municipales. Creemos que las empresas municipales actualmente no aportan nada positivo al municipio, ya que en su mayoría, la mayoría de ellas, tienen, son empresas deficitarias y la mejor opción sería deshacerse de ellas más bien, antes de que jugar eh, de seguir jugando eh, al Monopoly eh, para tener, seguir teniendo su propio holding de empresas.